Esta història transcorre durant l'Edat Mitjana, una època de foscos records, de guerres contínues a la península, amb malalties infeccioses i fam, on la supervivència era l'únic objectiu. La via tenia poc valor, la cultura i les comunicacions eren una entelèquia i el criteri arbitrari de l'autoritat la major jerarquia. En este món meravellós vivia Hassan, exactament en un llogaret anomenat Crevillent, molt a prop del Castell Vell, terra de llauraors que conreaven i tenien el que podien. Sa casa era com totes les del voltant, planta baixa amb una estança que feia de menjador i dormitori, un rebost i una habitació menua per al forn de pa i un forat per al fum, que es podia anomenar fornala. La posta era l'única obertura a l'exterior. Fora estava l'espai per als animals, la quadra i un tros de terra per a cultivar. Hassan era musulmà, com havia sigut la seva família des de feia centenars d'anys. Era virtuós i bon veí. Però com passa en els millors pobles, sempre hi ha algun desficiós que s'entreté fastidiant la vida dels altres. I això va passar. Es va morir la dona de Hassan, i un veí del llogaret cristià vell acabat d'arribar el va acusar d'assassinar-la. Tot i que encara no existia oficialment la violència de gènere ni els tribunals específics, el cas va ser portat a Alacant per obra i gràcia del Vicent, el nouvingut cristià que volia apropiar-se de les possessions de Hassan, aprofitant la diferència de religió i el poder dels vencedors. Quan un soldat es va presentar a la porta del musulmà per emportar-se'l, este ja sabia que ho havia perdut tot. Un grup de veïns, comandats pel delator, el van acompanyar fins a la Torre del Pla, després de passar pel maitino al crit d'assassiar la forca i altres paraules desagradables com botifler i algunes malsonants. Els veïns que el coneixien es van fer els despistats i es van amagar on podien, guardant silenci davant la injustícia, com habitualment passa. Després d'uns dies de presó, va arribar el moment del juït. El jutge, que no tenia cap prova, volia acabar prompte amb el tema, però com era un poquet gracioset, li va dir: «Coneixent la fama d'home just que tens, deixarem la teua via en mans del destí. Anem a escriure en 2 papers separats les paraules innocent i culpable. Tu en estriaràs un d'ells, que serà el que marcarà la sentència i serà la mà del nostre Senyor i de Santa Caterina qui mos guiarà». Hassan, a més de musulmà i virtuós, havia anat a un centre d'ensenyament en valencià i estava molt espavilat. Aixina que ja s'intuïa que en els 2 paperets posarien el mateix. Culpable. No hi havia escapatòria possible. Va inspirar profundament, gràcies als seus exercicis de ioga. Va quedar en silenci, amb els ulls tancats, i quan la sala ja començava a inquietar-se, els va obrir. Va agafar ràpidament un paper i se l'engolí davant de centenars d'ulls com a plats que el miraven atònits, sorpresos i indignats. Els presents iniciaren la lletania d'improperis habitualment impronunciables per educació. I quan el jutge va aconseguir el silenci, Hassan el va aprofitar immediatament per dir ben fort: «Ha estat la voluntat del nostre Senyor i de la Mare de Déu de Betlem que m'hagi engolit el meu càstig. Llegiu el paper que queda al plat i sabreu el veredicte que m'he menjat». I amb un gran disgust l'amollaren i mai més el molestaren. Això és impossible que passi actualment, perquè vivim en una societat democràtica on impera la justícia. O pot ser que pugui passar de forma puntual alguna volta. En qualsevol cas, la història mos ensenya que no podem rendir-nos per molt mal que estigui la situació i per molts virus que hi hagin. Cal resistir i intentar superar el problema amb un somriure i creativitat. Una actitud positiva ens donarà força i millor imatge davant dels altres. Si som pessimistes, no ajudarà a arreglar el tema per molta raó que tinguem i, a més, crearà mal ambient i contribuirà a enfonsar-nos i caure en la depressió. La vida ens dona moltes sorpreses i sempre hi ha d'haver una porta oberta a l'esperança. I quan tot estiga tancat, potser la imaginació siga una arma més poderosa del que pareix per canviar les coses.